Suposo que tothom ha vist el supercartell. La ciutat segueix de festa major, primera de Sant Cugat, després la de Mirasol i aquest juliol arriba la de la Floresta. Una festa grossa que comença el divendres dia 15 de juliol amb el tradicional pregó de festa major a càrrec del Senglar Cultural. Més tard hi haurà l'actuació de la Cucafera, el Cor Jabato i Mamatraca. El dissabte dia 16 torna una nova edició de les Olimpiades Bandarres i a la tarda el Sant Cugat organitza el seu Urban Clash, una nit de hip-hop i danses urbanes. Aquest any la Festa Major de la Floresta també recupera el cercatasques Floresta amb la banda Patilla i els espectacles infantils així com els concerts. Però sense dubte l'activitat més esperada és la trobada de paellers i paelleres que enguany arriba a l'edició número 27 i que, com sempre, es farà a les pistes poliesportives. Com en altres edicions de la Festa Major de la Floresta, aquesta acabarà amb havaneres i rom cremat i serà el diumenge 24 de juliol. Podeu consultar el programa de Festa Major de la Floresta a la web de Televisió Sant Cugat.